¿Sabes lo que es un dron? Ni idea. No me suena. Son aviones no tripulats. Podran llegar a rescatar. ¿Pero tamaño normal o pequeñín? Són més petits que un ultralleuger, però poden costar més del doble. Van aparèixer com una arma de guerra, tot i que en l'actualitat volen amb una infinitat de missions pacífiques, com l'obtenció d'imatges d'alta resolució dels desperfectes del terratrèmol de Lorca just l'endemà de que passés. També, per exemple, treballem amb l'àrea metropolitana de Barcelona per al control del mobiliari urbà i de l'ús de les paratges de l'àrea de Barcelona. Fa 10 anys que desenvolupen drons. Tenen 3 models. Ells els dissenyen i els fabriquen, però no els venen. Només comercialitzen serveis d'observació aèria. Poden gravar imatges com aquestes o participar en rescats. Localitzar, per exemple, on hi ha un cos, algú ferit a dalt de la muntanya, enviar les coordenades als bombers i llavors els equips de rescat anar a rebuscar. Des d'aquí es controla tot. Aquest remolc té els mateixos elements que la cabina d'un avió. L'única diferència és que estem a terra i que el dron pot estar fins a 15 quilòmetres d'aquí. El Ministeri de Defensa ha reservat 2.500 hectàrees de zona d'exclusió aèria per a aquest nou centre que estan construint a Moià. Serà la primera seu privada de drons civils a Europa. El govern espanyol, a més, ja està redactant la llei que ha de regular aquests peculiars vehicles.